presencia de Toni López. Toni López es prevere, doctor en filologia, ha sigut professor de la Facultat de Filologia, és especialista en la literatura i cultura religiosa fonamentalment, ha fet una sèrie d'estudis en els quals podem destacar sobre Roís de Corella, els sermons barrocs valencians, Sant Vicenç de Rer, Sant Meu actual, no? Ara, aquest any, molt actual, poetes valencians moderns, que estem jugant en l'Angosor, l'edat mitja i l'edat contemporània moderna, i sobretot una cosa que jo crec que hem llegit pràcticament tots. L'altre dia va ser una espècie de regal, homenatge, i poder ser també la Bíblia valenciana. Tenim així el traductor de la Bíblia valenciana, ja que se repartiren l'altre dia uns exemplars i que avui també se poden repartir exemplars. Per tant, és un honor, una gratitud tindre-la a vostè així i esperem gaudir de la seva presència i sobretot de la magnífica conferència que serà que volem. Gràcies. Moltes gràcies, senyor president, autoritats, senyores i senyors. Gràcies també per la seva presència. Un primer incident és que ahir, quan m'he posat a imprimir, és dir, un primer incident, m'he posat a imprimir el text, la impressora no m'anava, així que tindré la falta de delicadesa de llegir des de la pantalla, però juguem amb les possibilitats que tenim. I abans de començar, una reflexió que em feia el dijous passat. El dijous passat celebràvem la festa dels Sants Civil i Metodi, patrons d'Europa, es va anomenar el Papa Joan Paul II, i ells també víctimes de persecució, com el nostre Jeroni Conques, per intentar evangelitzar els països esclaus en aquell alfabet que un d'ells, civil, va intentar adaptar des del grec. Interessos econòmics espuris, sempre, l'economia darrere, feren que un monjo i un bisbe i amics del papa patiren persecució i, naturalment, em feren pensar en el nostre Jeroni Conques, que és el protagonista d'aquestes jornades, un home que després ho veuré, perquè m'interessa fer un emmarcament, ara ho expliquen, però un home que, en un ambient, estava parlant ara del professor Martínez, en un ambient de màxima producció geogràfica, s'estan produint els fets, s'estan publicant nombroses vides de sants, que vol dir que això té una destinació popular. Ell, en canvi, fa una proposta humanista. Decideix traduir un fragment de la Bíblia, un llibre de la Bíblia concretament, un llibre gens fàcil, ja ho ha anticipat el professor Casanova, gens fàcil per moltíssimes raons, algunes de les quals insinuaré, perquè no donarà temps, però sobre el qual, i abans d'entrar a concretar com treballa Conques, o Conques, que tampoc ho sabem, abans de concretar, jo de moment dic Conques, que és un poc la reflexió que es feien els estudiosos fins ara, i ja veurem. Entre ells, Jaume Riera, Manuel Ardit, Amenada, etc. Bé, dic que intentaré fer, i em permetran, es demanen paciència, una presentació del llibre de Job. De què és en la Bíblia el llibre de Job? Perquè ens servirà per a entendre les raons en virtut de les quals ell, entre totes les possibilitats, genera l'estranyesa del professor Casanova i diu, com un llibre de l'Antic Testament. I per què el llibre de Job? Quan tenien, en tot cas, una traducció sàlmica gran, en l'Antic Testament eren les peces més traduïdes, com sempre, el Salteri ha sigut sempre en matèria
d'edició i d'ús important, i en canvi Spellman opta pel llibre de Job. Com a conseqüència de la invitació que agraïsc i de la celebració d'aquestes jornades que agraïsc cordialment, he tingut ocasió de preguntar a la gent què és Job o qui és Job. I sempre m'ha parlat com a model de la paciència. No veuré si és d'això. Entre altres falses consideracions, perquè no sé jo si el nostre congrés en tenia molta de paciència i si s'apunta a Job no per resignació, sinó per altres qüestions. Estic pensant en l'edició més o menys coetània, un poquet de retard, del llibre de Job de Fray Luis de León, home, també perseguit, recorden vostès el decíamos ayer, de la Universitat de Salamanca, que per les mateixes raons, més o menys, va patir persecució. Per tant, què hi ha darrere de l'opció de Fray Luis de León i de l'opció del nostre congrés? Quan pensem en el llibre del conformisme, en el llibre de la resignació absoluta, ens equivoquem. Segurament estem evocant una frase de Sant Jeroni, el gran traductor i novelista del llibre, quan diu que Job era un sant pacient, però veurem si és la seva característica o no. En el primer capítol, Sant Jeroni trau del primer capítol del llibre de Job, del difícil llibre de Job, diu, en versió de Conques, llig la versió de Conques, el primer capítol, versets 20 i següents. Llevàs de peus Job oït açò, i tossejar esquinçant el seu manto, i trasquilàs el cap, llançàs sobre la terra i adorant dix. No n'esquí del ventre de ma mare, no tinc també de tornar allà. El Senyor no l'ha donat, el Senyor no l'ha llevat, sigui llevat el seu nom. En res d'això, diu l'autor, en res d'això pecat Job, ni parlar desgràcia alguna contra Déu. Possiblement siga aquesta la raó, perquè estem davant de la tradicional figura del Job pacient, la santa paciència de Job, segons una idea que, com he dit, prové del traductor de la Bíblia Sant Jeroni. Però comprovarem, si el temps ens ho possibilita, comprovarem que té poca paciència, que es queixa permanentment, que protesta i ho fa amb un lirisme encimbellat. Se preguntava el professor Casanova a propòsit del valor literari de l'obra de Job i ha dit que és d'un lirisme encimbellat. I faré algun adjectiu més a propòsit de les qualitats literàries del llibre de Job. Començaré reproduint una de les moltes lamentacions que té una carrera poètica fantàstica i sempre seguint la versió del nostre Contes. Diu amb un dramatisme, amb un patetisme exacerbat. No resta memòria del dia en què nasquí, ni de la nit en què es dix, era concebut home. Semblant dia oscur, i Déu del celestial lloc no li dona succés en l'any, ni claror alguna a aquell il·lustre. Tenebres i mortal ombra lo deformen, nubos tempestuosos lo comprenguen i ardentíssims vapors lo facin terrible. Si a tot ell una perpètua nit i escuritat lo aniquile, no es gosen entre els dies, no s'hi ha posat en calendari, si ha semblant nit de tot delicumada espollada, no hi ha en ella cant ni regocijo. Com ho observen això? Cant ni regocijo. Abominen d'aquella los mals afortunats, los que són nats en mals planetes i ploren sa mala sort. Un text, és un realment més llarg i més intens, també un text realment inspirat, tant que algú ha definit les lamentacions de Job com una insuperable lírica del dolor, amb una producció que segona rola, qualificar com a llibre de guerra també contra Déu. Convé que repetir l'afirmació anterior que en contra de la tradicional idea de paciència atribuïda al protagonista estem davant d'un llibre singularment modern, provocatiu, no apte per a conformistes. I això són apunts que van insinuant
les opcions del nostre curs, que entre 72 llibres tria el de joc per alguna cosa. És per tant, una important ruptura en la idea tradicional que teníem sobre el joc, la fascinació i actualitat de la qual està en el fet que cada capítol i cada verset és una fletxa llançada sobre tot i sobre tots, sobre els bons i els malvats i també especialment sobre Déu. El tema del mal així és tractat amb una lingüística disruptiva tan potent que arriba a posar en crisi el concepte mateix de providència divina. I estem parlant del segle VI abans de Crist. Per a la redacció, ens situem entre el 600 i el 450 abans de Crist, és a dir, a punt de la ruïna de Jerusalem en el 587, de l'exili del poble d'Israel a la gran prostituta de Babilònia, de l'edicte de Cir que permetria el retorn a la pàtria. És un ambient, per tant, de tensió social i personal, i que és una tensió que genera les grans propostes profètiques, per exemple, dels tres Isaïes o de Jeremies. L'autor desconegut del nostre llibre és un israelita palestinenc, excel·lent poeta, inspiradíssim, docte, profundament religiós i ric en experiències internacionals, sobretot les tingudes en Egipte. És un savi carregat d'una teologia sapiencial, prenguem nota del concepte, teologia sapiencial pròpia del temps, per exemple, els llibres de Jesús ben Sirach, Vélez, Saviesa, Proverbis, etc. Teologia que ell mateix qüestionarà, com analitzarem tot seguit. Hem de veure què és això de la teologia sapiencial. Com a savi, l'autor formula una proposta teològica adscrita a la denominada, com he dit, teologia sapiencial, postulat que té moltes concrecions, l'aproximació de les quals ens examiniria ara com ara per complet. La que sí ens interessa és la coneguda com a retribucionisme, que consistirà en el principi del do ut des, sempre tan útil per avalar la compensació que Déu fa a les bones obres dels homes com a conseqüència d'una manera d'entendre la justícia divina. Déu és just i correspon amb magnanimitat la bona conducta dels fidels. Premi o castig, és a dir, retribució, segons la qualitat de les obres. El nostre autor, savi, s'adona que no sempre és així. O pitjor encara, que sol serà el contrari. I veu que l'injust viu molt regaladament, alhora que molta gent justa i pietosa experimentarà tota classe de patiments. Aquesta comprovació discutirà el concepte de justícia divina tan arrelat en els ambients rabínics d'aquell temps i de després. Podem entendre que resultarà ben agosarat qualsevol intent de refutar els principis tradicionals i, com dic, molt consolidats del retribucionisme, raó per la qual la saviesa del joc rebrà la denominació de saviesa de contestació o també saviesa heterodoxa. Per a protagonitzar l'obra, l'autor busca un tal joc, nom que té precedents en el món extrabíblic. De fet, existia un poema de Babilònia que tracta del just sofrent, el prototip de l'home recte turmentat per les desgràcies. La tria del personatge li venia per tant donada. Era un oriental, ric, pietós, i el fet de ser extranacional li permetrà les més dures expressions escandaloses, escandaloses protestes adreçades contra Déu que s'haurien vist condenades per la teologia oficial hebrea. El nostre desconegut autor elabora una estratègia literària per a qüestionar el retribucionisme i la basa en els diàlegs entre els personatges. A banda de Job, apareix en escena la dona. Apareix Déu, Satan, els tres amics de Job, Elifàs de Teman, Bildad de Shua, i Sofar de Na, o com diu la traducció valenciana del 16, Elifàs en Peac, per si ajuda al Peac humanista de la F i la P. Temanita, Baldad Suita i Sofar Naamatita. Tanquen l'elenc dels fills i els hereus de Job i els enemics devastadors, per tots ells en paper de compàs. L'obra s'estructura com una peça teatral que té, entre altres divisions possibles, un inici a tall d'obertura i una conclusió en prosa. I pel mig, ho ha insistit el professor Casanova, 4 seccions en vers. Per això, l'edició més fidel és aquella que més s'acosta a les propostes de redacció inicials.
prosa al principi i en l'epíleg i vers en tota la resta dels capítols. La primera secció, que parla de la primera prova de Job, conté les converses de Yahvé i Satanàs i la descrià Sant Job. O sigui, Satanàs li demana permís per a turmentar a Job, afirmant que no és fidel gratuïtament, sinó per interès, i Yahvé li va permetent que vaig introduir en la seva vida tota mena de catàstrofes i de desgràcies. La conversa d'estriats en Job té que veure amb l'anunci de la primera catàstrofe. Han vingut els enemics i te van destrossar tot. Les possessions, que això era tingut com voluntat de Déu, t'han destrossat. A continuació ve la segona prova de Job, amb les converses de Satanàs i Yahvé, i Job amb la seva pròpia dona. És graciosíssim, després si tinc ocasió reproduiré el text de com Job, en la mentalitat de l'època, fa callar a la dona que li diu no ho està bé. La tercera secció integra, entre altres, 3 cicles de discursos dels amics i les respostes corresponents de Job, amb sengles monòlegs del protagonista a l'inici i a la conclusió de cada secció. La quarta conté els diàlegs finals de Yahvé i Job, més el veredicte de Déu. La conclusió en prosa, com hem avançat, finalitza l'obra. Job era un home estimat per Déu, el qual l'havia obsequiat amb tots els dons que en l'època expressaven una especial predilecció de Yahvé: salut, fills, possessions, criats, etc. A requeriment de Satanàs, Yahvé permet que sigui atacat i que ho vaig a perdre en tot. Fills, possessions, servents i fins i tot la salut. Com ho rep Job tot això? Mirem el diàleg que té amb la dona, que és, com he dit, que és curiós. En el capítol 2. Despedir Satan del conspecte del Senyor feria Job d'elefantia, jugosa sarna i crudelíssima, de la planta del peu al més alt del cap. No li va estalviar patiment. I prengué Job un test amb què gratar-se de totes les de l'elefantia i de la sarna jugosa i crudelíssima, etc. I posàs sobre la sang. Dixi, Sant Miguel, encara perseveres en ta simplea i bondat, suplica doncs a Déu per a que et muives, a la qual he respost. Tu, dona, parles com una de les dementes i pesades dones. Plau-nos el bé que Déu dona i no ens contentarem del mal. En ninguna d'aquestes coses pecat Job encara de paraula. Vull subratllar el terme, encara. Perquè això és una observació que fa Jaume Conques, de aquestes anotacions que apareixen en la Bíblia, els capítols, tal, diu, en ninguna d'aquestes coses pecat Job encara de paraula. No cal dir que ho faig. És una aportació del traductor inexistent de l'original. L'objecció en què es troba farà que compareguen en escena els 3 savis amics procedents de l'Orient. I no és casual que procedeixin de l'Orient, s'estava al depòsit de la Celeste. Quan Job es queixarà de l'actuació de Yahvé, ells seran els defensors de l'ortodòxia. Si Yahvé et castiga, és perquè hauràs fet alguna cosa, li diuen. Mirem, a tall d'exemple, com ho diu Elifas, un dels 3 amics que diu. Verament, ta sanguimònia i religió era fingida, per quant aquella era ta constància, esperança i innocència, perquè d'ella esperaves utilitat i honra. Considera per a mon amic qui ja mai sens culpa fou castigat, i quant els virtuosos són estats destruïts. Ans sovint diu el contrari, els que percuren malícia i sembren injustícies, que allà mateix han de segar i collir, els quals per divina voluntat perixen i per la serenitat de son juí són destruïts. Greus, gravíssimes acusacions li fa a Job. Fe fingida, tinguda a canvi de beneficis, d'honra, d'utilitat i honra, que Job anirà refutant amb vehemència, com ara en el 6.24, en el capítol 6, verset 24, quan diu: mostrau-me en què he estat injust, avisau-me en què pequé. Sí, pequé. I fins i tot amb un punt de blasfèmia, com per exemple, quan referint-se al Salm 8,
diré primer la versió del sandwich en paraules de Corella i com ho glossa això el nostre joc. Què és l'home que tu d'ell te recordes i el fill de l'home que tu visites? Tu has creat aquell un poc menor que els àngels, però has coronat de glòria i honor. Enfront d'aquesta lloança de l'home, en César John fa. Què cosa és l'home per tractar-lo tan horratíssimament? I això t'arriba? Us ho que se m'ha horratíssimament. Per a que el visites cadascun matí. Quan me deixaràs i em daràs temps que respire i que em pugui embolir la saliva? No són protestes amables, discutix fins i tot la paraula de Déu, el Salm 8, directament, polèmicament, amb consciència. En els termes de la discussió, no solament planta cara a tot el món, sinó que arribarà a burlar-se d'un altre dels amics, de baldat, i a censurar l'actitud dels seus savis visitants. N'estalvia el detall, perquè tota la construcció, tot el llibre, mereix ser llegit i meditat amb freqüència. I acaba en el marcament. Al final, Yahvé li lleva la rosetant i li la torna a joc. I l'obra conclou amb un happy end de benediccions divines, perquè Déu retorna al protagonista fills, possessions i tota classe de felicitat, mentre que desautoritza els postulats més tradicionals que sustenten els tres amics. El mateix Déu es manifesta radicalment en contra del retribucionisme. Anem, per tant, ja al nostre amic. Espero no ser exhaustiu i així podrem afegir més coses, però és molt interessant la figura del professor, perquè va fer classe també, Jeroni Comíguez, del beneficiat, del sotsdiaca i canonge beneficiat de la catedral de València. Un beneficiat de la Seu Valentina, rastrejat pels investigadors. Un beneficiat de la Seu Valentina, rastrejat pels investigadors, perquè manté amistats amb persones que els que tenen l'ofici de sospitar consideraven sospitosos. Una versió carnacle, designem-la ara de moment com a singular, d'un dels llibres de la Sagrada Escritura que obtingué la dubtosa dignitat de ser traslladada al vulgar. El resultat, la referida al professor Casanova, n'avala el dubte. En ple moment de condemna de les traduccions bíbliques i que no aconseguí superar l'estatut de manuscrit. I per últim, la sinuosa actuació del Tribunal de la Inquisició contra el beneficiat en seran els personatges principals d'aquesta intervenció. Ens trobem a la València de mitjans del segle XVI, on viu un grup de simpatitzants de la Reforma enfront dels defensors de la tradició, humanistes, erasmistes, mecenes o canonges letrats i una immensa majoria dividits que seran l'element pertinent per a l'estudi que estic present. Estem davant d'un grup d'humanistes que treballen en vulgar, intel·lectuals que amb obra històrica, teològica o espiritual escriviran la llengua com a tret identificador. La identificació de la pàtria i llengua remet al nucli ideològic de l'humanisme, l'objectiu exprés del qual és justament develar la barbàrie. El recurs a la llengua, i en aquest cas al vernacle, era precisament una lluita, ells entenien que eficaç, contra la barbàrie. En aquest ambient, la Bíblia renaixentista pot presentar-se com a fruit directe de l'esforç humanístic de restauració de la humanitat romana a través del restabliment de la literalitat de la cultura clàssica. Atenció a la literalitat, perquè després en la traducció tindrem ocasió d'aproximar-nos a la fidelitat al text original o no, que fa com que és a diferència del text de Felius de Reol, que mostra dues possibilitats. Una, literal, segons els criteris dels humanistes, i una altra creativa, literària. Recuperem, per tant, el protagonista, el beneficiat de la Seu Valentina. Les lectures de Bach i les pretensions ideològiques del qual el faran passar a la posteritat perquè volgué acometre, així ho diu ell, aquest trasllat a la valencià del llibre bíblic anunciat en una operació que no gaudia de les simpaties de l'ortodòxia eclesiàstica. No pareix que el protagonista fora notori entre els coetanis i la història no li ha deparat un lloc eminent, perquè només el trobarem consignat en breus notícies diluïdes pel pes dels grups humanistes
de la València del XVI. Rescatar l'autor en el 19 per Schaffer i més tingut en compte per Batallón, Marcel Batallón, l'obra va ser editada per Jaume Riera i a partir d'aquest moment comença a mereixer estudis diversos, sobretot els de Manuel Ardit i Miquel Almenara, entre altres. El personatge de singulars lectures, d'amistats no recomanables i treballs censurats és mossèn Jeroni Conques. Repeteix, el Conques. És que n'hi ha raons que valen tot i per tant la prudència seria necessària. L'obra única traduïda a la valencià és el llibre de joc i tots dos, acompanyats pel tribunal, constitueixen la matèria del present estudi. Intentem conèixer les raons per les quals acomet, de nou, la traducció del llibre de joc i les modalitats de treball en coopera. El moment era tempestuós. En aquest ambient es relaciona amb Gaspar de Centelles, que acabarà cremat en la foguera, per Ralba, per contumàcia, però no per requisició, pel virrei. El que crema és el virrei. I amb l'altre corresponent, un teòleg de Càller, Segimon Arquer, que és definit en els processos inquisitorials com a luterano muy famoso y negativo, y después Pertinaz, que també murió a Hierro y Fuego. Per ahí les amistats, que soltava ell. Trobarem el beneficiat ingressant en la presó. Són fets que es permetran aproximar-nos a l'ambient de tensió en què visqué el beneficiat, Conques, i a les moltes adversitats a les quals s'ha de fer. Natural, com s'ha dit, de Llucena, on va néixer envers el 1518, visqué la major part de la seva vida en València, en casa d'un oncle seu, que tenia el mateix nom de Jeroni Conques. Estigué una temporada en casa de l'àvia, Joana Conques, i en la d'una cosina, Beatriu Toda, dona del notari Joan Munter, fins que obtingué la plaça de beneficiat en la catedral de Madrid. Mirem qui era des del punt de vista intel·lectual. Ho dic perquè és important entendre que no és un aficionat al món de la intel·lectualitat. Si el professor Casanova comentava que havia fet de tot, ara veurem que havia estudiat. Ordenat de majors, obtingué el benefet de la catedral de València. La documentació consultada ens el descriu com a clergue soci-diaca que gaudia d'un bon expedient acadèmic. Cursà estudis amb excel·lència en totes les disciplines de l'alma mater, a banda de matèries apreses personalment, que s'ho compta estudiar, com l'Arameu, per exemple, i ho feu amb aprofitament intel·lectual. A més de lleis i cànons, estudià gramàtica amb Àngel González, Bernegal i Perales, dialèctica sofística i lògica amb Soler i l'aristotèlica amb Navarro, medicina, antropologia i autonomia amb Pere Jaume Esteve, teologia tomista amb Jeroni Pérez, important, perquè després diu. Mercedari, escotista amb Sabater i nominalista amb el conegut rector Joan de Salaya, amb qui tindrà relacions i mantindrà litigis. Teologia positiva amb els doctors Fidel, Sempere i Ferrús i per Antoni Beuter, Sagrada Escritura i Patrologia. Retòrica amb Nicolau Circo, flamenc, Navarro i Ximeno, matemàtiques amb Viver i Pérez, metge amb qui aprèn astrologia, cosmografia de Nicolau Circo, geometria euclidiana de Ximeno, grec amb Navarro i el metge Pere Jaume, hebreu amb Ferrús, més arameu pel seu compte. Y ha trabajado, digo, no sé si quisiera real, por sí mismo, de aprender la lengua caldea que nadie se va a enseñar. Como humanista més que conspicu, Conques dedica temps a l'estudi de la Biblia. Según recull el proceso inquisitorial, el dicho Mosén Conques ha trabajado en estudio y edición de la Sagrada Escritura, de la Sagrada y Católica Escritura, notablemente por muchos años y con mucha diligencia y aplicación de espíritu. Es decir, él nos aproxima de eso al llibre de Job. Té estudis, té moltes aproximacions i a partir d'elles fa la seva opció. El tribunal li descobrirà més anotacions al llibre d'Erasme i un epítome a l'Eclesiastés, en relació al qual també serà íntim. Es tracta d'una personalitat amb aptituds intel·lectuals que arribarà a assolir una formació solvent i que expressava opinions crítiques sobre el material cultural, social o religiós de l'època. Les opcions vitals, intel·lectuals o espirituals que pren faran que la Inquisició l'arreste i el procés el 10 de març de 1563. La realitat tanmateix
és que el tribunal revela més interès per altres qüestions, que no per les relatives a la traducció, considerada fins i tot per Conques com un mer pretext per arribar a alterar Gaspar de Centelles. És a dir, a ell l'arresten perquè a qui volen és a l'útera Centelles. No debades, part del procés a Conques està basat en 14 cartes que ell envià al de Pedralba i que el Sant Ofici incautà. El tribunal li té en compte la seva relació, com he comentat, amb l'altre luterà, amb el justiciat Segimon Arquer, mentre que Conques arreglarà la seva ortodoxia en la consignació de correspondència i relació amb els bisbes valencians, en especial amb l'auxiliar Joan Segura. El canonge sofreix indagacions inquisitorials. En personat, ell, que considera l'aïllament com un despullament de tot el delit humà, de manera que la traducció del llibre de Job insinua elements biogràfics tant des de l'àmbit personal com que se repetirà la idea de patiment y vive, si decir se puede, lo que en sí el hombre siente en las adversidades y desabrimientos de la fortuna, como el del colectivo social y espiritual al cual se adscribe. I que serà objecte d'una actuació anàloga per part del Sant Ofici. Pensem que estem davant d'un llibre, com hem avançat, singularment modern, provocatiu, i podem comprendre que s'ajusta a la situació del prebendat quan es planteja com parlar de Déu des del propi sofriment o com parlar de Déu als sofrents. Malgrat les altes qualificacions acadèmiques que hem vist i malgrat la intensa dedicació a la pàgina sacra, recordem que la seva biografia només registra una obra escrita, més la correspondència de Centelles i Arquer. Ens aproximem, per tant, al treball de traducció del llibre de Job. De la Biblioteca Nacional de Madrid, registre 13.183, els establim les dades registrals. Les abundants esmenes i correccions, paraules ratllades, sobreposades, hem vist en els exàmens que s'han posat, o eliminades entre l'autor amb el treball, molt més a partir del capítol 9, amb una freqüència que indica un desig d'acurar més el resultat del trasllat, ens situen en una primera versió, la qual hauria de ser sotmesa a les correccions necessàries per a la bona conclusió, tal com ell mateix reconeix. De manera que no es tracta del resultat definitiu. Eixe esborrany atorga a la versió un caràcter primerenc, de major espontaneïtat i de menor reflexió, per bé que en molts casos la presència de les primeres opcions i de les correccions ens permet discernir entre intuïcions i reflexions. Com que es reconeix que el text necessita revisió, hacía cuenta de examinarlo. La actuació paralitzadora de la Inquisició ens deixa el manuscrit en l'estadi en què es troba a l'estat. I aquí el dedica, perquè hi ha un procediment en els processos editorials de l'època medieval, moderna, etc., en què el dedicatari avala, reconeix, justifica l'obra. Recordem que el treball de Mossèn responia a la petició d'una persona el nom de la qual no consta en el document, segurament perquè es tracta d'un quirògraf o perquè està davant d'un enunciat retòric. En qualsevol cas, les dades remarquen que és algú que tenia un, cometes, mereixer gran per moltes il·lustres obres. Li era conjectura a qui va adreçar la dedicatòria i doncs l'obra. A l'hora de dilucidar qui era aquell personatge de grans mèrits per moltes il·lustres obres, que gaudia de molta estima per part de Conques, ho atribuirà al noble valencià en Gaspar de Centelles, en virtut del seu ingeni i saber, entre cometes, perquè és de... i perquè posseïa nom i fama de tan cristià, noble i savi protector. Virtuts en principi aplicables al noble amic i corresponsal seu Centelles. És cert que Conques valora altament la persona y es conocimiento del conegut aristócrata de Dalrí, cuyo saber y autoridad en letras, en lo demás, precio más que la doctrina de estos parisienses. El dedicatari parece reproduir moltes il·lustres obres i que sapiem Centelles no posseeix gran quantitat d'obra publicada. Per altra banda, com que s'afirma que és una persona que tots temps he conegut, mentre que en la deposició al Tribunal del Sant Ofici reconeix que manté relació amb el de Pedralba de 12 anys a esta parte només. Així, per bé que no és del tot rebutjable la hipòtesi de Jaume Riera,
és preferible no arriscar informació més enllà de la que es permeten els documents, tot i els beneficis, entre cometes, que de sa mà contínuament he rebut i rep cadascun dia. Beneficis que podrien suggerir que es tractara de gaspar les encelles, novament, encara que en el procés, el tribunal confessa que el dedicatari era el cavaller Sebastián de Santa Cruz, persona que tenia ofici a ell, però que ja havia mort. Actualment no podem anar més enllà de les preguntes i respostes retòriques, és a dir, ens podem demanar si la confessió de la dedicatària al cavaller esmentat era un recurs, ja que havia mort, o es tracta, en veritat, de la persona en qüestió. En qualsevol cas, siga qui siga l'ignot personatge, l'autoritat intel·lectual i moral i sin conegut destinatari fa que Conques realitzi un exercici d'audàcia, ja que es permet condenar aquells intel·lectuals, censors, etc. I ara, obrim cometes de Conques, aquells que cegos, no menys d'ignorància que malícia, tota cosa que no saben fer o mantenen, mordiquen, reprenen i reprochen. Lo que el gloriós esclavó Jeroni donà en totes les obres no per treball de vèncer, segons que en cada un dels quals sobre el joc recita. Una condena a l'ortodòxia oficial prou fort. Es veu que no té el resultat de la temeritat i perversui dels que ocupaven els jocs d'autoritat acadèmica o religiosa. El beneficiat tindrà ocasió de comprovar fins on arriben la temeritat i perversui que el mateix denuncia. Molt ha de valorar Conques aquella iniciativa si presumia la possibilitat de patir una acció nociva per part de les autoritats dels sectors. Ningú no assumeix un risc de tan fatals conseqüències si no es fonamenta la gran importància concedida a l'obra. Per tant, no s'estranya que ell mateix pondere, comentes, la qualitat i bondat de la cosa així justa com honesta. No totes les obres proporcionen informació sobre els impulsos que les promouen. Abans d'entrar en les raons de fons que l'impulsen a través del llibre bíblic, convé anotar-ne una de caràcter formal. I és que Conques afirma en l'epístola convocatòria que respon a la petició d'una persona que tenia mereix gran per moltes i il·lustres obres. Ara bé, com hem vist, ni esmenta la persona ni lògicament les obres. Haurem de trobar-ne de més obres. Tot i les dificultats de l'època, socialment i religiosament convulsa, tant pels problemes que patia el sector humanista com al contrari, en els dos àmbits, sortiran personalitats que no volen renunciar al compromís històric adquirit ni accepten devaluar les efervescències teològiques. Les efervescències generades en el marc d'aquesta tensió concreten alguns dels objectius que pretén resoldre sí. Expressat en paraules de Francisco Pons, avança la idea que tota la cultura del segle XVI no va ser feta exclusivament per l'humanisme, sinó també per l'antihumanisme, és a dir, per tota una tradició medieval que es va adequar als nous temps i que d'una manera dinàmica formula i reformula el seu pensament fins que dona a llum una nova realitat cultural, on, per exemple, fins i tot arribarà el moment en què no tindran cabuda ni Erasme ni les seves obres. En aquest ambient de pressió, el beneficiat titula la seva traducció del llibre bíblic que intentem estudiar. No oblidem que estem parlant d'un humanista, d'un personatge preocupat tant per la reforma moral de la societat com per l'estudi i la difusió de les sagrades lletres. I ell tria el llibre de joc. Sabem que tot escripturista, abans o després, sent la necessitat de publicar un estudi sobre el complicadíssim llibre de joc, atrevit per les dificultats que comporta una obra tan compacta i ramificada que, com més la vols dominar, més escapa, a la manera de Sant Llibres. Ut siberis anguilam, vel murendulam, strictis tener manibus, quanto fortus segis, tanto citur elalitur. És que, com més apretes, més es munt. Dirà Sant Gregori en el prefaci del llibre objecte de la traducció. Amb tot, pot ser que les motivacions li vinguin més de l'adscripció ideològica que no de la seva dedicació al treball escripturístic, nul per als altres llibres sagrats. En harmonia amb l'urbanisme coetani, per a Conques, el naixement és la denominació d'un període històric caracteritzat per la voluntat de reforma de la societat en tots els seus ordres, pedagògic, religiós, polític, moral i estètic, mentre que el local humanisme defineix un corrent de caràcter fonamentalment pedagògic englobat dins del període renaixentista. Sabem, ho hem anunciat ja, que va ser alumne de Pere Antoni Botero, catedràtic de Bíblia en l'Alma Mater Valentina, la casa del qual freqüentava. La seva vinculació acadèmica i personal amb el biblista podria ser també una font d'estímul apte per a un eragonista,
posem un cursives de moment, perseguit pels poders dels ciutadans. Així, la referència a l'utilitarisme del treball es fa inevitable. I en Viceconques parla en l'epístola incubatòria de la qualitat i bondat de la cosa així justa com honesta. Una utilitat que pren concreció quan ell mateix ha dit que el llibre, l'original, està escrit per a consolació nostra. I per tant, d'ací derivem un altre objectiu, que la seva versió també és per a consolació nostra. Si ens aproximem, doncs, a l'original bíblic, el protagonista del llibre traduït és John, un estranger, segurament procedent dels edomites, poble odiat pels sueus, conques que no estrangers i que es considera prou estrany i gens volgut. Si més no, les seves opinions crítiques no em pareix que generen una gran quantitat de simpaties. Naturalment, estem parlant del joc sotmès a la prova, el qual ens permet retratar la silueta del traductor. D'altra banda, tots els significats possibles del nom de joc són aplicables a l'ú que està perseguint. En primer lloc, vol dir ser hostil, ser tractat com a enemic. En segon terme, podem llegir aquell que és perseguit. Finalment, també es pot entendre com on està mon Pare Déu. Al seu torn, com que és tractat com un enemic, és perseguit, tal com ell mateix li relata al seu amic Centelles, lo de mi persecución, y que Dios lo permite. Y es pregunta on està son Pare Déu. Aquest interrogant deriva d'un altre, i és per què ho pretén en moments de dificultat i més quan es planteja reflexionar a propòsit, atenció, de si Déu persegueix els seus fers. Pregunta de substància. Però hi ha altres motivacions. La segona dada, per tant, és que vol donar resposta a la qüestió si Déu persegueix els seus fidels. Com que serà creient? I quan es troba constret a respondre afirmativament, atès que el verb perseguir serà recurrent de tot el manuscrit com a opció pròpia, és a dir, inexistent en el text original, insistirà en la idea que el llibre de Job està pensat per a consolació nostra. Rebla quan afirma que va ser escrit perquè vegem com Déu permet que els seus sants caiguen en les adversitats a les vegades. I això és molt fort per a Conques, perquè quan desenvolupa l'argument del llibre de Job, comenta que l'obra va ser escrita per Moisès en Egipte per animar. Moisès escriu l'obra per animar, diu l'autor del llibre de Job, el poble judaic, diu Conques, el poble judaic les afliccions i penes que per als egipcians patien, a fi de proporcionar-los paciència en l'aflicció i mostres de l'actuació que hi havia amb els seus i mostres d'actuació de Yahvé amb els seus servents i amb ell, les insuficiències i les formes de la saviesa dels homes i les diferències entre els criteris de Déu i els criteris humans. El conque és perseguit per la Inquisició s'apunta pel seu compte, doncs, a la porció dels sants de Déu, o s'identifica amb els sueus d'Egipte, els quals, per inescrutable permissivitat divina, en ocasions són víctimes de l'adversitat. I en conques s'hi podrien associar, els destinataris coetanis del seu treball, un dels quals, sens dubte, és l'anònim personatge que aparentment li demana la traducció. En l'epístola incubatòria en què s'inicia el treball, Conques ens ofereix una informació que, més enllà del seu valor retòric, posa de manifest les dificultats que preveu el beneficiat a l'hora d'enfrontar-se amb la traducció difícil del llibre de Job, quan diu que està disposat a emprendre negoci major que més forces. En efecte, el rebús formulari de l'enunciat no constitueix cap obstacle per atorgar-li validesa. Ja hem comentat que el llibre de Job es fa esmunyedís per a tot aquell que s'hi acosta, fins i tot per al mateix Angeloni. Ho verifiquem amb reflexions del mateix Conques. M'oferís a la temeritat i perversió dels homes, d'aquells, però, que cegos, no menys d'ignorància, estem repetint, que malícia tota cosa que no saben fer com obtenen, mordiquen, reprenen i reprochen, el que el gloriós esclavo Jeroni donà en totes les obres no com treball de vets, segons que cada un dels pròlegs sobre el joc de sí. El traductor anticipa dificultats provenents dels cegos, no menys d'ignorància que malícia, dificultats que donen cos a l'actuació del Sant Ofici durant el seu procés. Decidit, per tant, a superar entrebancs, Conques es vincula al credo humanista quan confessa que vol subjectar-se a la veritas hebraica, que ja ho ha comentat en fet. És a dir, que ell vol basar-se en l'hebreu, en el text original. Adhesió que ell interpreta en termes de major autenticitat a fi d'aconseguir
Diu ell, lo verdader sentiment d'aquelles paraules seguint la veritat hebrea. A banda del propòsit autentificador, el traductor revela d'una manera indirecta la recerca d'un altre objectiu, i és la comprensibilitat per damunt de les dificultats objectives que mostra el text. Me paregué, diu ell, més fàcilment se podria interpretar i dar a entendre. O dit altrament, la fidelitat a propòsit. La fidelitat a propòsit de la redacció original hebrea no resultarà constrictiva, sinó que en tot moment el traductor pretendrà aportar als eventuals lectors una versió que considera més ajustada a la font. Són lectors que reclamen facilitat d'interpretació i, en conseqüència, en el treball es podria inferir una certa voluntat de superar el cercle humanista o, amb més precisió, de publicitar el seu producte fora dels àmbits més tancadament luterans o erasmissants per arribar a la gent no tan lletrada, però alfabeta. Així confessa en el proceso inquisitorial que es una traducción en vulgar del libro de Job, el cual hizo por pruebas de un caballero que se decía Sebastián de Santa Cruz, que se murió, el cual era muy aficionado a él, para que lo entendiese. El difunto impulsor de la traducción no entendía el auténtico sentido del libro. En l'intent de trobar ese sentit verdader, el verdader sentiment, diu ell, Conque rebutjarà explícitament les solucions literals i no tindrà cap problema a l'hora d'adoptar fórmules perifràstiques o de formular propostes allunyades de les dependències literàries. No tant, diu ell, en aquesta obra mia no haver-me lligat a les paraules i lletra, i amb una conducta que comprovarem en l'anàlisi de resultats. Ell mira l'original i ajusta a context, resol la traducció, procediment que ens explica, guardant aquelles així parafràsticament, com a propietat segons el lloc i matèria requerida. Amb aquest plantejament de traducció dinàmica, el propòsit del nostre autor queda clar. Ell vol arribar a fer-se entendre, sense dependències de la versió original i amb la llibertat que permet aquesta comprensió dels mètodes de traducció, de tal manera que la seva versió no té pretensions erudites, sinó que vol ser significativa, és a dir, utilitària, a l'abast dels lectors no altament qualificats ni versats en llatins. Les opcions de registres lingüístics que adopta el beneficiat avalaran més encara l'afirmació. Ara bé, la versió conquiana mostra alguna contradicció digna de ser consignada. Malgrat les afirmacions que es fan en 1.22, en res açò pecar ni parlar de gràcia contra Déu, i en 2.10, en ninguna d'aquestes coses pecar, xoc encara de paraula, en l'explicació inicial que fa llibre o argument com que s'atribueix pecat a Job. Job diu parlar descortesa i justament contra Déu i peca, dient que tals persecucions pateix sense culpa. Més avant afegirà que ell, Job, és injust. Com que és una epístola, defineix a Job com injust. Per un altre cantó, el traductor s'esforçarà a comprendre l'actitud pecadora de Job. Per a la primera condemna, la del pecador dirà que ho fa com aquell que estava en fatigues i treballs mortals, amb la fragilitat humana. I per la segona, la d'injust, en subratlla que actua mogut per una situació de patiment, en la seva aflicció i pena. El sociodiaca valencià percep que l'explicació és insuficient i assaja un interessant projecte d'exegesi bíblica perquè veu que la reacció de Job contra Déu és la que podem definir com a injusta, perquè no accepta la protesta que eleva contra el Senyor i, en canvi, la defensa que fa d'ell mateix, o millor dit, de l'aflicció que pateix, segons Closa de Conques, és cosa justa. Així nos en compte sense abans el sentit de la seva comprensió del llibre bíblic, la qual, al seu torn, ens permet comprendre a nosaltres la glosa que hem llegit en la versió de 2.10, atès que el text de Vulgata només diu «Inomnibus is non peccari, Job labis suis», però sense cap referència a eixe simptomàtic encara que Conques hem produït per justificar la seva tesi. De manera que haurem d'esperar perquè Job encara no ha pecat, però pecarà contra Déu. Queden moltes coses. Diré només alguna referència per tancar, perquè és diré algunes coses. Em salta una aproximació al procés, ben interessant per l'altra banda, on apareixen les raons per les quals la Inquisició el persegueix, per a basar-me
per a interrogar-me sobre les fonts. Quan ell afirma que vol seguir la veritat hebraica, té raó. I en el fons, ho hem insinuat el professor Casanova, en el fons alguna presència de la versió hebrea està. Per exemple, quan la ira de Déu es manifesta en què li puja el nas, això és una expressió hebrea, el nas roig manifesta ira, perquè l'hebreu treballa amb les possibilitats retòriques que treballa. Però no està basat en absolut en la versió hebrea. Ell tradueix del llatí. Era fàcil atribuir-li la filiació a la versió que fa de la Bíblia Robert Etienne, Robertus Stephanus, protestant francès, un exemplar del qual estava a la biblioteca del patriarca, i perquè Conques es dedicava a comprar llibres de França per a portar-los a Gaspar Centelles a Pedralba. I per tant, la relació amb la cultura i la producció francesa i, sens dubte, en el protestantisme francès era important. De tal manera que, sense més anàlisi, de sobte resulta que ell tradueix del llibre de Robert Etienne, de Robertus Stephanus. Però no és això el cas. Ell és un autor tomista, ha estudiat amb professors tomistes i he tingut ocasió de fer col·lació de la seva versió, naturalment tant la de Robert Etienne, en hebreu, etc., però en els comentaris que fa Sant Tomàs al llibre de Job. I el calc és, no sempre, naturalment té el seu marge de llibertat, però el calc és fantàstic. Quan resulta que està parlant del llibre que tenia, no sé si 3.000 camells, si citat de memòria, i diu ell per ato i provisió, que és una de les coses del relato, així, abans. Això de Sant Tomàs no està ni en la Bíblia hebrea, ni en cap versió, ni en la Vulgata, ni en la versió de Robert Etienne. I ple de detalls que van avalant que sense ser una versió servil de Sant Tomàs, la seva inscripció al tomisme, per molt que ell fora un humanista convençut i contundent, el depòsit intel·lectual del qual parteix li fa basar gran part de l'obra, és que intentant especialitzar els moments en què hi ha una filiació directa o hi ha glossa o senzillament treballa pel seu compte, però em fa descansar part de l'obra en els comentaris al llibre de Job. Per tant, una font important que el distancia de les hipòtesis a l'ús tradicionals que el vinculava, com dic, a Etienne, perquè ell té la formació que té i viu alimentat pels seus autors. En especial, i ja no era un autor vigent, però en aquest cas Sant Tomàs, encara que el tomisme present encara en les aules de la Universitat de València i l'antitomisme ja també mantenia vigència, ell és un home que viu també prou lligat als postulats de Sant Tomàs. La qüestió és que el llibre se queda en això, en el manuscrit, ple de correccions, ho hem vist, ple de desitjos de millora, amb un estil que m'agradaria fer alguna consideració i acaba en seguida, i és que vaig tenir l'ocasió de dedicar-li atenció a una qüestió molt recurrent en la versió de Job, que són els doblets sinonímics, en el conjunt abundantíssims, i que constituiran un treball de precisió sinonímica i semàntica fabulós. És a dir, que des del meu punt de vista, la gran presència, abundant presència del castellanisme, una miqueta superior als de Tortosa
però diríem producte de l'època és que estem en una època en què l'imperi espanyol i la llengua estan en el seu màxim moment d'esplendor. I com a bon intel·lectual ell es deixa impregnar de les propostes culturals hegemòniques en aquell temps. Però té una preocupació que observarem en les col·leccions, que observarem en la gran quantitat de jocs de paraules que utilitzen, té una preocupació important per la llengua, amb les limitacions, les constriccions pròpies d'una persona que no tenia molts recursos, perquè, de fet, no sabem molt del que s'havia produït en aquell temps sobre Bíblia, més sense dubte del que sabem, però en tot cas, com he dit al principi, el llenguatge tradicional més religiós era el formulari, llibres de memorir, etc., o era el geogràfic, per tant, de destinació popular. Ell fa una aposta seriosa, rigorosa i que se treballa de moment. Literàriament té uns valors afegits increïbles, una peça lírica important, amb dos dèficits. Les dificultats del text original, Sant Jeroni dirà que el text de Job és un femer ple de cucs, literal. S'angoixa el pobre Sant Jeroni tan meticulós, que dona compte de les seves opcions. I després les dificultats que tenim nosaltres d'un manuscrit tot deteriorat, quan no està cortat, ha desaparegut la cultura, etc. I és difícil. Amb tot, continua sent una bona expressió d'un esforç que avala aquestes jornades. Així que moltes gràcies. Després d'esta conferència, òbviament, la idea que teníem del llibre de Job, i encara sabem, és, per tant, urgís ràpidament que ens donen l'original per a la publicació. Moltes gràcies. Si hi ha alguna pregunta? Sí que anem una miqueta justos, però si volgués, per favor, fer 5 cèntims de les causes del procés inquisitorial. Alguna cosa insinuar? Seria... Sí. A veure, la versió del llibre de Job és un text. Sí que és de veres que la Inquisició tenia les versions en vulgar, sobretot de l'Antic Testament, perquè podien ser utilitzades pels conversos per a judiciar i les perseguia. Però en aquest cas és instrumental. A ells els interessava molt la delació, apretar-li del coll per a que delatara al seu perseguit, el que creuen que era Gaspar de Centelles. Això no lleva que en el procés inquisitorial apareixen amb prou meticulositat preguntes sobre les seues propostes de traducció. Per què si el llatí diu això, o el Vulgata diríem és el text sagrat, no? Si diu això, vostè per què fa això? Per què diu tal altra cosa? És a dir, que almenys es pren una miqueta seriosament el treball inquisitor. Però això era purament instrumental. A ells interessava Gaspar de Centelles, que no va renunciar, no va apostatar de la seva fe i el plenari. I ell va estar 2 anys, si no recordo malament, en presó, 2 anys en presó, ell sí, abjurant, no ho faré més. Està ben cremat i es promet ell que no tornarà. Ara, és, com sempre, un conjunt de raons. Naturalment, la Inquisició, quan persegueix, quan actua contra una versió, té tot un aval legal i tradicional, etc., previ. Però és la justificació. Anem a perdre i la separar. De fet, jo crec que
no sabien, quan el van agarrar no sabien que tenia la presó. Ella l'agarren perquè era molt parlador, perquè fins i tot quan estava a la presó, en els parlers, no? Les cartes, ell xerrava, mira, ara passa este per aquí, xerraven qui no devia xerrar, i també la molesten per això. No? Sí, no només, sinó que més s'aprofiten. És a dir, perquè hi posen gent perquè sabe. Però ell havia formulat en Alzira, quan estava en Alzira, havia formulat una afirmació teològica a propòsit de la restitució de la fama, no sé què, que és la causa per la qual... Això és la causa. Després apareixerà i tal. Però és que també la raó teològica per la qual la restitució és inconsistent. És que s'agafen del poder, no sempre els jutges són savis, no? Com que sí. Hi ha una cosa que has dit, que és una perspectiva diferent, que jo crec molt interessant, jo que no tinc res a veure en el llibre de Joe i tal, sí que vaig fer unes publicacions sobre els judaïssans de València i precisament hi ha una cosa molt clara i és que aquesta gent utilitzava les versions vernàcules de l'Antic Testament per a iniciar els nous conversos i demés, no? Perquè els sacers jueus no parlaven el valencià, entenien el valencià, no eren coneguts. Per tant, podien utilitzar o utilitzaven aquestes obres a base de pam, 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 per a que ells comprengueren, per a que ells vesgueren. No? Perquè si agarraven la Bíblia autèntica, per dir-ho així, no entenien absolutament res. I se valien precisament d'això. Això és una cosa didàctica molt interessant. Home, perquè cremen el Salter de Ple. Directament. I tantes històries. L'aport no era tant els jueus tenien la seva evidència de fe i ja està. Eren els conversos que feien trampa judaïssant. D'ací, no només, però la raó de la prohibició de les traduccions en vernàcul. També n'hi ha un problema molt gran, que quan no hi ha molts recursos tècnics de traduir, l'aport a la infidelitat al text original, adulterant el verbum d'ell, i l'aport també està present. En el cas de Conques es manifesta perquè, clar, Conques la fidelitat la té en Madagascar. Però encara entrem en altres episodis. Curiosament, tots els judaïssants que jo he analitzat, que he publicat, eren rics. Que casualitat, no? Els pobres no els agrada mai la Inquisició i per tant no els lleva els frens. I hi ha un calendari molt clar de lo que els agarra econòmicament, el que val, i el que se gasten per jugar-los, per la presó i tal. El haver és immensament més gran que el debe, no? I per tant, això va d'una part pel rei i l'altra part pel poble i tal. I algo pel camí, no? Quina casualitat, no? Tots milionaris i els pobres, també hi ha jueus i judaïssants que són pintors de brocha gorda i tal, menys llauradors, que no hi ha, o de més n'hi ha tot. I per tant, ningú diu d'estos de la brocha gorda i tal, o manobres, i això no n'hi ha problema. Són judaïssants, però no n'hi ha problema. Per tant, és dir, ahí se consumina una quantitat de coses en què l'economia també és important. I més que important, segur que el professor Ferrer sap que Nicolau Emmerich, que va anotar la fina, Nicolau Emmerich processava gent senzilla, per exemple, el retorn de Silla, processa. Per a sobreseure el procés i en això diners processar la gent gran. Per això, des d'Avinyó, li ve la prohibició d'inquirir. Perquè la gent gran se queixa i té possibilitats i té accés al rei Martí, etc. Però ell feia, la tàctica era el retorn de Silla. Quina era Silla? Canya. No, perdone, diners. I en aquests diners elevar el dret molt més alt. Moltes gràcies. Gràcies.